Montserrat va ser a la seu el passat mes de novembre d'una prova pilot de la Unió Europea en la que 25 joves provenients de països com Bèlgica, Itàlia, França, Espanya i Holanda van viure una experiència que vinculava turisme i espiritualitat. A més de Montserrat, també van participar en aquesta experiència les localitats de Prato, a Itàlia, i de South Limburg, a Holanda, que van acollir igualment 25 nois i noies respectivament. Els joves que van conèixer Montserrat es van allotjar a la residència Abad Garriga i des d'aquest punt van conèixer el monestir i la muntanya. Van descobrir el que significa aquest entorn amb tota la seva càrrega d'espiritualitat, de cultura i de natura. Aquests nois estan bevent d'una societat molt allunyada del concepte de sagrat, del concepte d'espiritualitat, i per tant per a ells pot representar una descoberta d'una emoció, d'una sensació, d'una experiència personal en la que, com va preguntar un dels components del grup, doncs, què tenia a veure doncs, aquesta religió amb el seu sentiment personal d'espiritualitat, eh, hem d'entendre doncs, que això està molt estudiat, però malauradament doncs, els nois això no ho perceben. El projecte Spirit Journeys és una iniciativa de la Unió Europea a través del seu programa interreligiós. L'objectiu d'aquesta prova realitzada el mes de novembre amb 75 nois i noies és la promoció del turisme espiritual entre les generacions més joves dels europeus. La valoració dels participants és positiva, en tant que els permet descobrir una dimensió religiosa de la vida que fins aquell moment no havien aprofundit. Me parece una molt bona idea de hablar de espiritualidad con los jóvenes. porque siempre no sabemos lo que es y parece una cosa un poquito rara, pero cada, una, cada uno puede vivirla de su manera y no hay una edad para vivir la espiritualidad. Y no, no necesitamos devenir monjes, se puede vivir la espiritualidad en la vida de todos los días y en familia. Al resultados de la experiencia Spiritjaus realizada a Prato, South Limburg y Montserrat las valorarán en una troubada que tendrá lugar al Prupe mes de mayo.